Aquesta jornada la vam pensar en el context de l'Open Data Day, no és exactament avui, però sí, l'hem fet tan aviat com ha sigut possible, i tenen per objecte, bàsicament, explicar com i de quina manera les dades obertes poden ser útils a la ciutadania. Les polítiques de govern obert, ho deia ara mateix l'Agustí, en el fons el que busquen és el govern amb la ciutadania, construir les polítiques públiques amb la ciutadania, amb la confiança, i hi ha dades empíriques que recolzen aquesta confiança, de que si som capaços de construir les polítiques públiques amb la ciutadania, aquestes polítiques públiques seran millors, estaran més enriquides, els problemes estaran més ben analitzats, les solucions seran millors i seran més fàcilment aplicables. I no només això, sinó que generaran més confiança en la ciutadania i, per tant, tindrem una democràcia de més qualitat. Evidentment, és un repte de gran complexitat, un repte que implica un esforç constant, un lideratge molt fort i que implica també actes com aquests, actes de difusió, actes també de reconeixement a la feina ben feta. Les polítiques de govern obert, i els que esteu aquí, la majoria ja ho sabeu millor que jo, tenen diferents potes. Les quatre més clàssiques, diguem-ne, amb la definició més clàssica, serien la transparència, les dades obertes, la participació ciutadana i la col·laboració público-privada. Avui ens centrem molt en les dades obertes. Les dades obertes implica que l'administració pública, però també pel sector privat, que bona part de la informació que tenim i que la podem homogeneitzar i treballar en formats de dada oberta, sigui publicada. I no només que sigui publicada, sinó que sigui publicada de forma que pugui ser localitzable, de manera que estigui ben catalogada, que les eines de cerca siguin prou potents i prou fàcils per la ciutadania perquè puguin trobar el que busquen, que estigui penjat no molta cosa, sinó que estigui penjat, si és molt, millor, però que estigui penjat allò que realment és útil per la ciutadania i que és útil per les empreses. No? De vegades sembla que estiguem competint per quants datasets tenim, que bé, pot ser un factor com un altre a tenir en compte, però realment molt més important dels que quants datasets tenim és la qualitat d'aquests datasets, quina utilitat tenen, el fàcil que són, com de fàcil és accedir-hi. I no només es tracta, evidentment, de tenir datasets, de saber quins datasets vol la ciutadania, quins datasets tenim que poden ser útils que no estan penjats, sinó que això vagi acompanyat de la construcció d'eines que permetin no només als especialistes, sinó a la ciutadania en general, utilitzar aquestes dades obertes. Això vol dir que hi hagin eines de construcció gràfica o eines d'utilització d'aquestes dades obertes que siguin el màxim d'utilitzables i el màxim de fàcils per la ciutadania, que no té per què ser especialista en aquest àmbit. I un element també molt important amb les polítiques d'impuls de les dades obertes és no només que hi hagi la informació penjada, que les dades obertes hi siguin i que hi hagin eines útils per fer-les servir, sinó també que afavorim que la ciutadania les utilitzi amb polítiques de foment, amb actes de formació, amb actes de difusió com aquest. Perquè les dades obertes són molt potents si la ciutadania les fa servir, si els emprenedors les fan servir. Un dataset penjat té una utilitat pel simple fet d'estar allà, és una oportunitat, però des del moment que l'agafa algú, l'agafa un periodista de dades, l'agafa una entitat i construeix una web per criticar o per controlar el govern, o l'agafa una empresa per construir un aplicatiu, l'efecte es multiplica per 100 o per 1.000. No? I es construeix una política pública o es construeix un aplicatiu útil al sector privat que igual des de l'administració pública o segur des de l'administració pública hauríem estat incapaços de construir o de fer. No? És un dels costs, un dels avantatges que té el govern obert, no? Que es multiplica la possibilitat de detectar oportunitats i de construir projectes més potents. Avui volíem parlar una mica d'això i l'enfocament de les jornades, si us l'heu vist, és precisament aquest. No? Parlar i debatre amb experts en aquest tema, amb experts i amb gent que ha fet
portat projectes a la pràctica. Gent que ha agafat dades obertes i les ha utilitzat per controlar l'administració, per fer periodisme de dades, per apoderar la ciutadania. Les jornades es divideixen en dues parts. Primer hi haurà una ponència i després un debat. La ponència, per fer la ponència, ens acompanya el Javier Creus. La informació que vau rebre estava previst l'assistència de la mare Balestrini, però malauradament avui ens ha hagut d'excusar per raó d'una malaltia, però bé, ens acompanya un company seu, el Javier Creus, que ho farà tan bé com ella, que vol dir molt bé. Ell també és un gran expert en economia col·laborativa, en innovació, i és una persona que ha impulsat molts projectes. En destacaria alguns. Ell us en parlarà amb més detall, però jo crec que una de les coses per les quals els hem convidat aquí és per parlar una mica del concepte que hi ha al darrere d'Ideas for Change. No? Ells han impulsat diferents projectes, alguns dels quals us comentaran, alguns d'ells d'una gran potència, en el sentit d'aprofitar la utilització que en fa la ciutadania determinades dades i determinats consums que generen dades per poder detectar i analitzar millor determinats problemes i acabar condicionant i millorant les polítiques públiques. No dono més detalls perquè crec que ell ho explicarà molt millor que això. A banda d'Ideas for Change, ell ha estat en diferents projectes d'una gran potència, projectes d'impuls de la innovació, projectes de construcció i de metodologies pel canvi i per la innovació amb la gestió de projectes. Seria una llista inacabable, però jo crec que és molt més interessant escoltar-lo i veure quins són els projectes que us vol explicar, que crec que són d'un gran interès. Després hi haurà, com ja us he explicat, una taula en la qual la moderarà la directora general de Transparència i Govern Obert i de Transparència, Dades Obertes i Qualitat Democràtica. És un nom llarg i que a vegades resumeixo, com heu pogut observar. Amb la participació de persones que també són multiplicadors i gent que aprofiten al màxim les dades obertes i li donen tota la potència que la ciutadania necessita per fer-se les seves i fer-se les útils. Hi haurà la Carme Peiró, directora del Diari Nació Digital, hi haurà el Roger Palà, coordinador i soci fundador de Diari Digital El Crític, dos periodistes de dades que crec que amb experiències molt profitoses, i la Tai Jumpanic Arias, que treballa a Intermón, a banda és activista i que us pot explicar diferents projectes. Jo vaig pensar en ella perquè sempre parlo d'un projecte que m'agrada molt, que és la realitat de l'ajut, que és una web construïda en base a dades obertes de les administracions públiques sobre cooperació al desenvolupament i que permet controlar les polítiques públiques de cooperació al desenvolupament de les administracions públiques. És un molt bon exemple de com amb les dades obertes la societat civil pot controlar-nos i fer que les nostres polítiques a la llarga siguin molt millors. Bé, i dit això, Javier. Bueno, moltes gràcies, Jordi. És un honor estar aquí. I no sóc la mare Balestrini, ho sento molt. Ni sóc dona, ni sóc jove, ni sóc guapo com ell. Sóc molt més lleig, no? Molt més lleig que la mare, molt més gran que la mare, i compartim molta complicitat intel·lectual perquè som socis, i aquesta àrea de la que parlaré la lidera ella dintre d'Ideas for Change, però ho fem tot plegats. No? Bueno, gràcies per la introducció. Jo començaré al revés. Jo començaré des de la ciutadania activa a les dades obertes, perquè el nostre interès està més en els ciutadans, no, que en les dades. I aquí ho veieu ja? Ah, ja puc? Vale. Si fos un compte, diríem que tot va començar a Bristol. Fa 2 anys i mig ens truca l'Ajuntament de Bristol i ens diu, escolta, què podeu fer? Volem fer coses amb ciutadans i sensors. Què podeu fer?
no? I allà vam agafar la tesi doctoral de la mare, que acabava de terminar-la a l'Imperial College a Londres, i havia estudiat tots els casos mundials de ciutadans produint dades. I vam crear aquest model aprenent què havia funcionat en cada cas. I no l'explicaré sencer, l'alcalde de Bristol després ens va demanar que es digués el Bristol Approach, i així ho vam fer, i és el model que dediquem a la ciutat de Bristol, que després hem aplicat a molts llocs, com veureu ara, no? Algunes coses importants. El primer que vam veure és que per mobilitzar els ciutadans no es tracta de tenir una àrea i reunir els representants, que és moltes vegades el que fem quan parlem de participació ciutadana. Àrea mobilitat, àrea qualitat de l'aire. I convidem els representants dels ciutadans a participar. I ens vam donar que les experiències que començaven a CIS no anaven gaire lluny. I el primer que vam veure és que els ciutadans s'interessen per assumptes, no per la il·luminació, sinó la il·luminació a la meva plaça, no per el soroll, sinó el soroll al meu carrer, i que quan comences així, en lloc de convocar representants, i tots sabem, perquè de vegades som representats i de vegades som representants, hi ha molt representant social que de vegades està més preocupat per mantindre la situació interna que per col·laborar. Quan tires de l'assumpte en lloc de l'àrea, el que generes és una comunitat emergent. És una comunitat de la gent que té interès, després diré exemples molt concrets, que té interès en aquella cosa particular. I ajuntes a uns i als altres que es presenten com persones. Això que permet? Això permet que veritablement la fase de codisseny, de cocreació del projecte sigui entre ciutadans i que estiguem tots en un estatus d'igualtat sense que ningú representi ningú. Segona cosa que vam descobrir a la fase d'implementació és que per treballar amb ciutadans sensoritzant coses, sigui amb el mòbil o siguin en sensors, no pots fer només un desplegament de sensors. Has de desplegar tres coses en paral·lel. Has de desplegar els sensors o el mòbil que estiguis utilitzant, però has de desplegar també les capacitats ciutadanes per comprendre com és aquell sensor, calibrar aquell sensor, interpretar les dades i veure el fi de tot això, i has de desplegar les relacions socials que fan que aquella comunitat emergent tingui un pes específic dintre el seu territori, dintre l'assumpte. És a dir, el desplegament és triple, no és només del ciutadà com captador de dades. Hi ha una fase d'orquestació, de celebració a Bristol. És curiós perquè ens vam inventar el Bristol Sensing Day, no? Un cop teníem la comunitat rodant, vam fer que un dia tots els ciutadans de Bristol s'adonessin de que podien ells també monitoritzar. Produeixes uns resultats i nosaltres veiem dos menes de resultats. Un és resoldre el problema, però l'altre és crear un bé comú en forma d'informació, de dades o de coneixement. És a dir, alguna cosa que serveixi per a que la següent ciutat que abordi aquell problema tingui ja els graons pujats per començar, o una altra comunitat que vulgui fer un problema similar tingui una mostra i una escaleta i una manera de fer. Això ens ha passat, per exemple, en la manera de calibrar els sensors. Van començar molt a mà i ara ja tenim un onboarding que tenim en públic i qualsevol pot utilitzar, els ciutadans només enfocant el mòbil al sensor aconsegueixen que calibri. Bé, què van descobrir a Bristol? A Bristol van descobrir una cosa molt particular, perquè quan tu penses ciutadans i sensors, què podem fer? Doncs tots pensem en el soroll, pensem en l'aire, pensem en el mas convencional. Allà el nostre soci operatiu era un centre cultural de la perifèria, una gent molt moderna, i van ficar espies a les perruqueries i als taxis. I ens va, és curiós, no? Volíem un assumpte de veritat. I vam arribar a descobrir les humitats a les cases. Resulta que el mercat immobiliari de Bristol és de tal manera, Bristol és molt húmid perquè hi ha terres guanyades a l'aigua, no? Que sempre puja el mercat immobiliari, i si tu tens humitats a casa teva i vas al teu propietari o propietària, et dirà, doncs Javi, no et preocupis, quan acabi el contracte te'n vas i ja està. Amb la qual cosa, la humitat no la té l'edifici, la portes tu a sobre. Quan tens una humitat, no ho dius a ningú, ni a la feina, ni a l'escola, ni al treball, ni enlloc, i no convides ningú a casa.
I aquest és el problema que ens vam trobar. I durant un període vam ajudar a aquesta comunitat emergent on van aparèixer, per exemple, els que tenien les humitats, però també els que les reparaven, per si un cas aquí surt negoci, però també el Departament de Vivenda de l'Ajuntament, que ens va dir si amb els vostres sensors puc saber a distància si això és una condensació conjuntural o una humitat estructural, la meva capacitat de que la llei es compleixi és molt més gran. Es van apuntar els propietaris perquè diuen si ara fem un mapa d'humitats obert i surto retratat perquè creiem en el registre de la propietat, tindré un lío. Es van juntar els de la pobresa energètica perquè diuen si tens una humitat i tens pasta consumeixes el doble, si tens una humitat i no tens pasta no consumeixes calefacció perquè no aconsegueixes. No? Vale? Aquesta és la dinàmica que ens agrada fer. Si això va començar a Bristol, després a través del projecte P500 vam tenir l'oportunitat de fer experiments similars en 11 ciutats europees, una d'elles Barcelona. I ara explicaré la pel·lícula de la plaça del Sol, que potser vau llegir als diaris abans de l'estiu. No? Sí, els que viuen a la plaça del Sol porten 20 anys protestant pel botellón. I cada cop que van a les administracions públiques els diuen, home, però això serà una percepció, que no pots dormir, això serà una percepció que hi ha molt de soroll. Home, això no serà cada dia, no? Amb la qual cosa 20 anys d'anada i tornada amb l'administració. Què van fer? Quan van descobrir això, ens vam adonar primer de la importància del soroll, i és brutal l'impacte del soroll en la qualitat de vida, i hi ha molta literatura acadèmica que el relaciona amb pèrdua auditiva avançada, que el relaciona amb nivells d'estrès, amb una sèrie de coses. Vale? Durant 3 mesos vam ajuntar una comunitat de veïns que venien a Cúbic, al nostre espai de coworking, a aprendre com muntar un sensor, com llegir un sensor, com prendre anotacions, tenia la finestra oberta, tenia la finestra tancada, no? Com interpretar les dades dels sensors. I aquest és de veritat l'empoderament de la ciutadania, és a dir, quan no fan només de captadors de dades, sinó que són protagonistes del govern i de la interpretació i de l'ús d'aquelles dades. No? El que van fer és, els veïns protestaven, aquests eren una parella molt simpàtica, gent molt gran, mostrant el sensor, no? Com si fos l'arma definitiva per resoldre el problema. Una altra cosa molt important, i parlaré una mica més tard, aquests dos que veieu a l'esquerra són els sensors oficials, els sentilos de l'Ajuntament. No? I el que van fer és calibrar els sensors de 100 euros a l'Smart Citizen Kit que tenien els ciutadans amb els sensors que costen 2.500, no? De manera que no es poguessin dir que la informació que estaven captant els ciutadans estava esbiciada o no era compatible o el que fos. No? I aquí comencem a tenir resultats, i quan mires els resultats llavors te n'adones, ostres, quan hi ha més soroll? Ostres, resulta que quan hi ha més soroll és a partir de les 8 de la tarda, que quan hi ha més soroll és allò que diu noche, no? Entre les 23 i les 7 de la tarda, bueno, i les 7 del matí, exacte. No? És a dir, tenim un cicle de soroll, perquè el soroll no és del tràfic, és del botellón, que és invers, i quan ja comences a mesurar, perquè us feu una idea, 70 decibelis és tenir una moto dintre de casa. L'escala de decibelis és logarítmica, és a dir, 70 no és el doble de 35, és un exponencial de 35. Vale? Aquesta és la mesura, si mireu, 60, per sobre 60, es passen la meitat del dia aquesta gent. Vale? Quin dia és més perillós? Doncs a partir del dimecres, que comença el cap de setmana, la cosa es torna de bojos. Clar, però ara riem, però ja no és una percepció. La diferència és que abans t'ho explicaven i dius quina mala sort has tingut, no? I ara podem dir, no, és que això és això. I si mireu les mitjanes i les màximes, la mitjana, la majoria del dia és 60 decibelis, per sobre 40, el disconfort sonor ja és ostensible, 100 decibelis és un concert. És a dir, és un concert dintre de casa. D'acord? Què va passar? Que quan vam acabar aquest mes de prendre mesures, vam empaquetar els resultats, bueno, vam crear aquesta dinamització social, és a dir, perquè
ja us dic, els sensors són importants, les habilitats ciutadanes són molt importants, però aquest aspecte de mobilització social, de dinamització social, també ho és, i a partir d'aquí vam començar, clar, 97 decibelis, 97 decibelis és un concert. I aquest és el poder de la ciutadania, perquè aquest mateix tuit, amb o sense la mesura, no val el mateix. No val el mateix. Vale? Què va passar? Ostres, posem els sensors, comencem a fer soroll i aquesta que ens diu 75 decibels amb finestres tancades. No? Una moto dintre de casa, a la finestra, dius, vés-te moto, no puc, que la porta i les finestres estan tancades. No? Vam fer una assemblea a la plaça quan ja teníem les mesures, que fem a partir d'ara, i els veïns es van apuntar a tope, vam tenir una taula de salut, una taula d'arquitectura, una taula de com governar aquestes dades tal i qual, i finalment van tenir els veïns la reunió amb l'Ajuntament. I ostres, 20 anys de reclamacions, un mes de prendre dates pels ciutadans, una hora de reunió, problema resolt. Però quan demostres amb dades que el soroll comença quan tanquen els bars i acaba quan passen les escombraries a les 4 del matí, hi ha una decisió molt fàcil de prendre, és que les escombraries passaran a mitjanit quan tanquin els bars, recolliran les llaunes a mà en lloc de màquina, que la diferència és una hora, com podeu imaginar, és brutal, i deixaran la plaça regada. No només això, sinó que van començar a fer una campanya dient, escolta, Gràcia es xerra, no es crida. La derivada aquesta no l'ha portat avui, però fins i tot un turista publica TripAdvisor, on la plaça del Sol és destí pel Botellón, publica TripAdvisor, la plaça del Sol és fantàstica, però aneu a cura amb els veïns perquè estan molt preocupats pel soroll. Un turista ja reacciona. No? O veiem com finalment hi ha inclús actuacions arquitectòniques i les jardineres, que és on seia més gent, perquè fan aquesta grada, a la grada on seia més gent, col·loquen jardineres per impedir que la gent s'assegui. Hem curat el Botellón? No, s'ha anat a un altre lloc. És a dir, tampoc ens enganyem. Tampoc ens enganyem. El que ens serveix és d'exemple, no?, de com canvia la relació entre els ciutadans i l'administració quan els ciutadans són capaços de proporcionar i de generar dades en el seu propi interès, per una cosa que els interessa a ells. No? I seguint aquí, l'altre dia va publicar la Generalitat Valenciana una idea que ja estava a Data Shift, no?, però que em sembla molt interessant, que és aquesta idea d'iniciatives de dades generades per la ciutadania. En anglès, Citizen Generated Data. No? I és una distinció molt important perquè ens diu, són aquelles a partir de les quals la ciutadania produeix dades, però atenció, les produeix per guanyar poder i per guanyar influència a les decisions col·lectives. És a dir, una iniciativa d'aquesta mena de dades generades per la ciutadania no és quan el ciutadà fa de censor, sinó quan el ciutadà defineix el problema i la influència que vol guanyar i utilitza les dades per agafar força a la resolució d'aquell problema. I ara arribo allà on em volia començar, dèiem, avui parlava és de dades obertes i ciutadania activa. Jo he començat parlant de ciutadania activa, parlem com ens podem relacionar amb l'open data. Les dades generades pels ciutadans en aquestes condicions poden fer tres funcions respecte a les dades obertes a l'administració. La primera és completar, com vam fer amb l'exemple de la plaça del Sol. Només hi havia dos sensors, nosaltres teníem 25. Calibrem els sensors i llavors la capilaritat que no té l'administració perquè té aquests sensors tancats i els col·loca d'una manera de vegades arbitrària, però aquesta no és la discussió del moment, els ciutadans produïm dades per un assumpte que ens interessa i complementem les dades obertes. Segona cosa que podem fer els ciutadans quan ens empoderem a través de les dades és empoderar. És el que ens van trobar a Pristina, a Kosovo, en la qualitat de l'aire. No sé si sabeu on estan els sensors de la qualitat de l'aire, però normalment no estan a llocs on l'aire sigui molt dolent. Estan a sobre el Tibidabo, estan, no?, on t'aniries de pícnic, més aviat que on t'aniries de tal. Què ens trobem a Kosovo? Que els medidors oficials i els medidors dels ciutadans no tenen res a veure.
La funció aquí de les dades generades pels ciutadans és contraposar. Escolta, així com en Plaça del Sol podíem calibrar i mesurar tots els mateixos, aquí diem, mira, la informació oficial diu una cosa, però potser hi ha un problema de sensibilitat o de capil·laritat o de localització o de freqüència de mesura que a nosaltres ens dona un escenari que no té res a veure. No? I la tercera cosa, que és el que ens va passar a Bristol, és obrir un camp de dades que no existia. Hi ha preocupacions dels ciutadans, com les humitats a Bristol, que no estaven dintre el radar de l'administració. Estaven al radar, el Departament de Vivenda sabia el que tenia que fer quan un ciutadà protestava, però clar, enviar un funcionari a veure si allò era una humitat o una condensació, i passava molt poca cosa. I el que ha creat això és un interès perquè les inspeccions dels edificis tinguin en compte aquesta dimensió de la humitat, que fins ara no era una dimensió rellevant en les dades obertes. No? Quin és el rerefons de tot això? O cap a on anem? O què estem fent en aquesta direcció? Hi ha, per una banda, i nosaltres creiem, i amb això faré un apunt final, que aquesta idea de ciutadans que es preocupen per assumptes i s'empoderen a través de les dades per guanyar influència i que després combinen amb les dades obertes, és un fenomen que com ciutadans, i jo crec que com a administració ens interessa molt, i tenim passos següents. Coneixeu molt bé el projecte de CODE, no? De la Unió Europea, liderat per la Francesca Briand, entre altres, que és tot aquell sistema, encara una mica conceptual, de com els ciutadans poden governar les seves dades. Doncs ens sembla fonamental que ajudem els ciutadans a dissenyar eines pel govern de les seves dades i ajudar-los a veure com en els temes que a ells els preocupen, que són assumptes més càries, poden contribuir a complementar, a contraposar o obrir un camp de dades nou. Nosaltres estem treballant amb Triem. Triem és una enquesta que us convido a fer sobre com compartiries les teves dades de salut. I ens hem trobat amb una cosa molt curiosa, i és que així com tenim llicències per compartir hardware obert, no? Tenim llicències per compartir software obert, tenim llicències per compartir continguts en obert, la complexitat amb les dades, i especialment amb dades de salut, que depèn de qui me les demana Google, me les demana Telefònica o me les demana un institut de recerca. Publicaran els resultats en obert o no els publicaran en obert? És per una malaltia rara o és per una malaltia crònica? En demanen dades on hi ha un risc d'identificació? No, aquesta complexitat no està resolta i és una de les recerques que tenim en marxa i que ens agradaria trobar més suport per poder estandarditzar, perquè si no tenen que fer una cosa una mica suma, no? Una mica Frankenstein. Un altre projecte que estem impulsant des d'Ideas for Change amb altra gent, com el Joan Guanyavents, que havia estat director TIC de Salut de la Generalitat, és Saluscop. És una cooperativa ciutadana de dades de salut per a la recerca mèdica. La situació és la següent. Les dades ens pertanyen als ciutadans. El 25 de maig la Unió Europea ens ho explicarà d'una manera molt clara. Ara mateix, si vols fer recerca mèdica, accedir a les dades és un procés molt laboriós, molt pacient i molt car. Penseu que per a determinats assajos clínics acabes amb la pantalla oficial de l'hospital i una pantalla paral·lela només per a aquell assaig clínic. Això el que ens diu és que només arriben a investigar dades aquells que s'ho poden permetre, i segon, només s'investiguen dades això que té una expectativa de retorn molt alta, perquè si has d'invertir tant per arribar a les dades, és normal, jo ho faria igual, que tinguis una expectativa de retorn molt alta. Això què vol dir? Que hi ha molta gent que té idees brillants o intuïcions brillants que no les pot validar en dades, i això vol dir que coses que potser com a societat ens interessen molt, és que jo he descobert que aquesta ferida la puc curar amb dues tirites en lloc de tres. Doncs clar, això ningú farà la inversió per investigar. La idea aquí bàsica és, si els ciutadans posem en comú les nostres dades de salut, de la pública, de la privada, dels wearables, dels mòbils, i decidim en quines condicions les compartim per fer recerca, fem un canvi sistèmic en el sistema de recerca, perquè passem de l'escassetat de dades a l'abundància de dades.
I aquest és el projecte més important en què estem treballant. Vam guanyar un concurs mundial de la Mobile i estem buscant suports per tirar-ho endavant. Volem presentar el 25 de maig i és una carrera, és una marató, és a dir, no serà una cosa que passarà d'un dia a l'altre, però sí que és molt interessant ajudar els ciutadans. Abrir els calaixos de dades, tu quines dades tens? Mira, jo tinc una app, mirem junts quines dades hi ha, assigna llicències a això i guardem a la blockchain la teva identitat, guardem els drets que has assignat a les dades i amb això publicarem, amb la suma de tots, un inventari conjunt. I direm als investigadors, tinc 20.000 radiografies amb llum vermella, 20.000 amb llum verda, 20.000 amb llum taronja. D'acord? Molt bé. Ja vaig acabant. El passat 24 de gener, al Foro de Davos, l'Àngela Merkel ens deia això, no? Si les dades són la matèria prima del segle XXI, i jo crec que en aquesta reunió, potser d'altres, hi haurà dubtes, però aquí no, segur que no, el qui és propietari de les dades decidirà finalment, i fixeu-vos el que diu, si són compatibles la democràcia, un model social participatiu i la prosperitat econòmica. I aquest és el debat del moment. Aquí, i amb això acabaré, crec que com societat ens hem de plantejar si aquesta participació ciutadana és participació o és suport a la ciutadania i si aquesta col·laboració público-privada és a dos o és a tres, és público, ciutadania, privada. I m'explico. Si les dades són la matèria prima del segle XXI, si estem en una relació de forces on les institucions, per més potentes i benintencionades que siguin, tenen un desavantatge de tamany envers les corporacions són mundials i les institucions són com màxim estatals, o fem emergir aquesta ciutadania empoderada, que és la mateixa que ha estat capaç de crear una enciclopèdia universal, que és la mateixa que ha estat capaç de crear repositoris de software o de disseny universals i té aquesta grandària planetària, o a mi em dona la sensació que si les administracions, amb la millor voluntat, volen abraçar la capacitat dels ciutadans, potser anirem una mica més ràpid amb algunes coses, però potser també haurem perdut l'oportunitat de presentar-nos en aquesta batalla per les dades iguals en termes de dimensió, iguals en termes de potència i d'abast geogràfic. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Javier. Crec que ha estat una intervenció molt, molt suggeridora i molt, que crec que pot donar moltes idees del que avui volíem parlar. Jo crec que una de les coses, amb l'exemple aquest que posaves de Gràcia, una de les coses posa moltes coses a manifest, no? La potència del treball en xarxa, el que passa quan el poder és horitzontal o quan el poder és vertical, no? I una altra cosa que posa en evidència és que quan obres, quan fas polítiques de govern obert, no pots entendre la política com les entès tradicionalment. Senzillament té un pla de suïcida, no? Voler fer la política de govern obert i entendre les polítiques. Per què? Perquè al final ho has explicat, no? Quan les evidències no es poden discutir perquè les ha construït la ciutadania i estan sobre la taula, ja han aflorat i tu no les pots controlar i les pots amagar sobre la taula, al moment d'adoptar la decisió, doncs la decisió l'has d'adoptar d'una altra manera, l'has d'adoptar amb obert, has d'explicar, l'has de justificar en base a evidències, que no vull dir que tradicionalment no s'hagi fet, però diguem-ne, si les evidències són menors o no són públiques, doncs la necessitat no és tan important. A banda que n'afloren evidències i afloren dades que es desconeixien i afloren perquè hi ha molta gent que les està construint i això és d'una potència extraordinària. Són exemples que estan succeint i que volíem que coneguéssiu. I dit això, si voleu fer-li preguntes o suggeriments o teniu alguna idea perquè a compartir amb ell, aquest és el lloc. O a compartir amb nosaltres, demandes que ens vulgueu fer.
Sí, hola, bona tarda. Bueno, moltes gràcies per la... Sisplau, identifiqueu-vos quan... Sí, em dic Carles San José, sóc el cap d'inspecció de l'Autoritat de Protecció de Dades i precisament per la meva relació amb les dades personals. Volia preguntar-te per la teva experiència amb el tema si t'has trobat moltes vegades, o no, amb que la normativa de la protecció de dades, diríem, dificulta, obstaculitza o genera impediments a l'hora de fer tots aquests treballs que expliques. Gràcies. Gràcies a tu, Carles, per la qüestió. Ara, efectivament, tenim una política de protecció de dades garantista i això està bé, jo crec, perquè quan penses que les dades són al poder i que si algú les maneja d'una manera, és a dir, el que hem vist amb les eleccions, les últimes totes, no? És que tu ja no canvies les idees, canvies el comportament de la gent, manegant dades. Llavors ja hem arribat a aquest punt, a l'Aran Balkan, un dels activistes favorits en el tema de dades, diu, si tens suficients dades d'una cosa, tens la cosa. Diu, si tens suficients dades d'una persona, tens la persona. I acaba dient, data about you is you. Data about you is you. No? Dit això, jo crec que està bé que hi hagi una legislació garantista. Ara, aquesta legislació una altra vegada està feta per unes institucions que respecto perquè ens volen protegir com ciutadans indefensos enfront l'abús. I crec que aquesta manera de fer el que provoca al final són trampes. Jo no sé si sabeu que la internet val més un historial clínic que una tarja de crèdit. És a dir, que hi ha un mercat negre. Això ja et diu, no?, quan valen aquestes dades i ja et diu que si hi ha oferta és perquè algú ho compra, no? Ara, jo crec que aquesta nova posició d'un ciutadà madur, informat, que de vegades no ha decidit de manera personal, perquè qualsevol de nosaltres d'un en un no ho sabem tot, però per decidir de manera col·lectiva, entre tots sí que potser podem arribar al sentit comú. I tercera cosa, amb aquesta recerca que estem fent Trient sobre en quines condicions la gent compartiria les dades, és molt interessant. Perquè d'entrada tu li dius a la gent compartiries les teves dades de salut per la recerca i sense dir res més, un 70% diuen que sí. Quan si comences a dir, bueno, però pot haver un aprofitament comercial, baixa. Ostres, que pot ser que els resultats no es publiquin en obert, sinó que se'ls quedi el que fa la recerca, baixa. És que podria ser que t'identifiquessin, torna a baixar. Ara, hi ha un 21%, tenim números molt petits, per això volem fer l'escala, que són resistents, que són donant de dades. I gent que voldria, diu, si serveix per avançar l'agenda recerca ciutadana, diu, jo sóc donant de dades, tant se val que m'identifiquin, tant se val que facin o no facin negoci, tant se val. O sigui, crec que la legislació és molt escrupolosa i molt de procés, però crec que l'única manera de que les dades circulin allà on el consens social vulgui és que els ciutadans, que som els que teniu de veritat les claus i els drets per fer-ho, ens presentem com un actor independent. Aquesta és la meva visió. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Doncs... Sí, però només com un comentari afegit a tot això que heu dit. Aquesta mateixa tarda un farmacèutic m'ha dit ells per poder servir a un pacient o a una persona una jeringa amb un tipus d'agulla molt concret han de comprar 150 o 500 unitats. Clar, això no és normal. I aquestes coses potser són d'aquestes que esteu dient, no? Que si s'investiguessin una mica més o si portessin més informació podrien fer que en lloc de després fer paquets de 500 o siguin de 499, que no està res per prendre una jeringa. Part d'una altra persona, no? Ja està. Doncs. Molt bé. Gràcies. Com ho podem fer per posar en contacte la gent que té interès en un determinat tema, que participaria activament en un determinat tema? Aquesta és la meva pregunta. A l'assumpte, és a dir, el tema, és a dir, cada cop que arribem a una ciutat o que ens anem a un projecte, ens passem molt de temps
fins trobar allò que té la capacitat. I com saps si una cosa és un assumpte o no és un assumpte? La mesura és si et veus capaç de generar una comunitat emergent, no una reunió de representants, no, una comunitat emergent d'implicats, de gent diferent, amb objectius diferents, amb talents diferents, que són capaços d'anar durant 2 mesos, cada 15 dies, a aprendre com va la cosa. I no tinc una ciència exacta ara. Sí que crec que qualsevol de nosaltres detectes quan una cosa és una cosa que m'agradaria i quan és una per la qual estic disposat a comprometre'm. Llavors, trobar l'assumpte és la clau, perquè si no, arribes a aquests projectes de completar el formulari o d'acabar el procés. Aquí el que necessitem és energia genuïna i necessitem excitació i necessitem, no recordo a Bristol, el dia que ja teníem els ciutadans pujant mapes d'humitat en obert, vam reunir tot l'ecosistema, l'Ajuntament, els de salut, els de vivenda, els de la pobresa, tots aquests que us explicava, i van començar a jugar. Una sessió de 4 hores. Vam dir, ara que tenim un mapa a les humitats a la ciutat, capes, quines capes d'informació podem sobreposar? I van començar amb el registre de la propietat. El registre de la propietat és públic. Ostres, tu, què més podem superposar? Home, podem superposar el mapa de les malalties respiratòries que sabem que tenen relació amb la humitat. Ostres, que interessant, tu. I què més podem? Home, podríem ficar el mapa de la pobresa energètica, que hi havia una... Clar, quan veus tota la capa de mapes, el que va passar a la segona part de la reunió és que va canviar el contracte social. Perquè de sobte els propietaris deien, home, si aquest mapa es fa molt gran i a l'Ajuntament em dones un crèdit tou de 5 anys, jo no m'espero, jo començaria ara. I els que reparaven les humitats de sobte diuen, home, jo, si em garantiu que em trucareu al primer, no?, quan detectem una humitat, jo m'ofereixo per calibrar els sensors a casa de la gent. I els de l'Ajuntament de Vivenda deien, escolta, si calibreu els vostres sensors i m'envieu fotos, i vam acabar no només enviant la medició, sinó també la foto, i puc saber a distància si és una cosa o l'altra, m'estalvio tots aquests viatges de funcionaris, multiplico la meva productivitat per 10. I els de Sanitat deien, si podem demostrar, m'entens? Quan la potència de les dades compartides i aquesta barreja que parlem entre les dades que ja estan obertes i aquest input ciutadà és canviar contractes socials. És el mateix contracte social que van canviar, no, a la plaça del Sol. I això és el que hem d'aspirar, perquè els ciutadans es mobilitzen i això els dona poder i influència. I poder i influència és per canviar el contracte social respecte a aquell assumpte concret. Això és el que ha de tenir l'assumpte. Sí. Sí. Penso que el concepte de comunitat emergent que comentava, sobretot és molt important, i potser el contraposaria amb el que és participació ciutadana en general, no? Perquè aquí... I dintre d'això, no sé si hi ha alguna manera, en part ho has explicat ara, però de treure els esbiaixos, perquè has dit, bueno, això, la comunitat emergent requereix una disponibilitat, si aquesta disponibilitat la majoria de nosaltres no la tenim o el ciutadà mitjà no la tenim, llavors aquí es crea un esbiaix, en el sentit de que pot passar que aquí representi aquesta comunitat emergent sigui gent, entre cometes, ociosa, per exemple. I un altre aspecte és dintre d'aquesta, diguem-ne, aquesta selecció, i per tant ociosa, no sé si és representativa del problema o la situació. I anant cap al tema de participació ciutadana, per evitar aquests esbiaixos, clar, vull dir, quan s'entra en aquestes participacions, moltes vegades s'esbiaixa per uns altres temes que són, poden ser polítics o socials o d'orientació diversa. Amb la qual cosa, volies generar un debat sobre un tema concret i acaba sent
els blancs contra els negres, els de dretes contra les esquerres, els liberals amb els socialdemòcrates. Com es pot evitar això? El primer, és a dir, la gent que s'implica... Sí, si 400 persones comparteixen un problema, trobar 30 implicats no és gaire difícil. O sigui, si el problema és real, que és el que vèiem abans, és a dir, si és un problema abstracte, doncs no passarà res. Ara, si el problema és real i el problema dificulta dormir, o el problema dificulta respirar, o el problema... O sigui, aquí tens un problema real. Llavors, aquesta comunitat emergent no són només els afectats. És a dir, quin és el clàssic sospitós habitual d'una comunitat emergent? Els makers. S'apunten sempre perquè la que escolten sensors oberts tal i qual, hòstia, ja estan allà, no? Els analistes de dades voluntaris, doncs els mateixos. És tan difícil accedir a dades que si diuen si aquí hi haurà dades, jo vull jugar. Llavors, no et troba els sociosos. Ens vam trobar, veïns de Gràcia, que tots tenim l'estereotip, des d'aquella parella que he mostrat, però a una cap d'infermeres d'un hospital molt gran aquí a Barcelona, a un nen de 12 anys que era un hacker dels aparells i anava de pis en pis mirant si mesuraven el mateix o no. No. És a dir, el que sí estic d'acord és que és molt difícil tractar amb representants. És a dir, per això vam fer tota aquesta i vam analitzar què passava. És a dir, perquè efectivament, ostres, passa a la nostra societat. Qui representa els treballadors? Bueno, són uns. I quin percentatge de treballadors estan afiliats? No? I els aturats estan representats també o no? I si mirem a la política, el partit que guanya sempre és l'abstenció. És a dir, estem en una societat on la representació que ens ha servit durant molt temps, jo crec que se'ns ha quedat una mica enquilosada, perquè llavors sí que entra la política. Ara, quan una gent comparteix un problema, la política no entra. És a dir, sí que pot entrar. Pot entrar, sí, quan tens el dossier de dades amb l'Ajuntament, hi ha gent que dirà anem a matar i un altre que dirà anem a negociar. Doncs sí, allà sí que entra. Però vaja, és molt al final. No és des de l'inici on hi ha postures preconcebudes, no? On hi ha un històric de posicions o del que sigui. És el que ens hem trobat nosaltres. Per això és tan important trobar aquest assumpte que de veritat veus que és capaç de recombinar la societat, no? Perquè part de l'efecte d'aquest desplegament de sensors, però també d'habilitats, és d'estructura social nova. I l'estructura social nova dona una energia que moltes de les representacions històriques no tenen. Molt bé, moltes gràcies. Sí, no? Haurem d'anar passant el debat perquè anem amb una mica endarrerits. Moltes gràcies, Javier. A vosaltres. Amb això podem anar avançant. Amb aquest, eh? Amb aquest. Bona tarda. Com ha comentat en Jordi, jo soc la Núria Espuny,
títol correcte, com molt bé ha dit després, és directora general de Transparència, Desobertes i Qualitat Democràtica. Primer de tot, agrair-vos la vostra presència, tant a la dels ponents com la... com a vosaltres, aquesta tarda aquí per poder parlar doncs, això, no? De com fer ús d'aquestes dades públiques des d'una ciutadania, des d'una ciutadania activa. Bé, en aquest món de les dades obertes, des de les administracions públiques, almenys des de l'administració que nosaltres gestionem, no? Des de la Generalitat de Catalunya, estem vivint afortunadament, crec, un canvi de paradigma al respecte de l'obertura a les dades obertes, un canvi que jo defenso amb moltíssima convicció. Fins fa poc ens limitàvem a obrir aquelles dades que hi havia alguna normativa legal que ens obligava a tenir oberts, no? I ara en canvi hem fet un gir, o estem fent un gir de 180 graus en el sentit de que el que pretenem és obrir totes aquelles dades que no hi hagi, que no estiguin prohibides per cap normativa, és a dir, obrir el que una normativa ens obliga versus el obrir tot allò que una normativa no ens prohibeixi. Jo penso que això és molt, molt important. Però també des de les administracions públiques, i almenys des de la Generalitat, el que pretenem és no només obrir aquestes dades, no només publicar totes les dades del món mundial en meravellosos portals d'Open Data, sinó que el que volem és fomentar, donar impuls en aquestes dades que siguin útils i que des de la ciutadania es pugui treure el màxim rendiment, el màxim profit d'aquest diner públic invertit, no? Amb aquesta obertura a les dades. De fet, com a gestora de diners públics, a mi m'amoïna molt, no només el fer-ne un bon ús, sinó l'invertir aquest diner públic de la forma més eficient, més beneficiosa, treure el màxim rendiment, no? Aquest famós ROI, retorn de la inversió feta, que parlen en el món privat, que nosaltres no podem quantificar pas amb el que són termes econòmics, amb beneficis monetaris obtinguts, però sí amb qualitat del servei públic que donem, no? I perquè creiem en aquest gran potencial de les dades obertes, perquè pensem que és un benefici per la societat, perquè poden ajudar doncs, des del control de l'acció de govern, impulsar la creació de nous negocis, fomentar activitat econòmica, recolzar la presa de decisions, investigació, periodisme de dades, com ara mateix veurem bé. Jo ja veieu que sóc una fan incondicional del tema de les dades obertes. I bé, com que deia, no?, que creiem en aquest gran potencial, que a més d'obrir-les cal fomentar-ne l'ús i ensenyar tot el que es poden fer doncs per a que la ciutadania vegi tot el que podem fer, doncs per això avui estem aquí fent aquesta jornada amb l'objectiu, no?, com bé diu el títol de la jornada de les obertes per a una ciutadania activa, no? És activar l'ús d'aquestes dades mitjançant exemples reals d'utilització de les dades que han resultat exitoses. I per això comptem avui, deia, amb uns grans experts d'aquest àmbit que el faran és compartir les seves experiències en l'ús de les dades obertes i que després podem debatre una miqueta, no?, amb el tema, sobre el tema posteriorment amb un torn de preguntes obertes que cobrirem amb vosaltres. Passo doncs a presentar en aquests meravellosos ponents la Carme Pairó, que la tinc aquí just a la meva esquerra. És especialista especialitzada en internet i les tecnologies de la informació i la comunicació i és directora de Nació Digital des del juliol de 2015. Ha treballat i ocupat càrrecs de responsabilitat en mitjans com Catalunya Ràdio, La Vanguardia Digital, TV3 i entre moltes altres coses ha estat pionera en el camp del periodisme a les dades, organitzant les jornades de periodisme de dades i Open Data durant 3 anys, no? 2013, 14 i 15, juntament amb l'Open Knowledge Foundation. En Roger Palà és llicenciat en periodisme i des de finals dels anys 90 que ha treballat i col·laborat amb diversos mitjans de comunicació, també com Enderroc, El Triangle, El Punt, El Temps. Ha estat un dels impulsors de l'Observatori Crític dels Mitjans Media.cat. Des del 2014 és coordinador i soci fundador del Mitjà Digital Crític, especialitzat en periodisme d'investigació i anàlisi crítica de la realitat social i política de Catalunya. A més, escriu habitualment sobre política catalana al seu blog i també col·labora amb regularitat amb espais d'opinió i anàlisis com RAC1, El Periòdico, BTV, entre d'altres. I per últim, però no menys important,
la TAE Jungpanik, que té més de 15 anys d'experiència en termes d'activisme per la justícia social amb diferents ONGs i moviments socials, especialitzada en la incidència política digital i motiva en els temes relacionats amb la transparència i accés a dades, participació ciutadana digital i processos de presa de decisions. Actualment és responsable de les relacions institucionals amb el Congrés dels Diputats i partits polítics des d'Oxfam Intermón i des d'aquesta posició ha col·laborat i impulsat projectes d'apoderament ciutadà on l'accés a les dades és essencial. A més, col·labora amb diverses iniciatives ciutadanes per fomentar l'ús de les tecnologies per la transformació social. Bé, a mi m'agradaria, si podeu, a banda d'exposar aquestes experiències vostres amb l'ús de les dades, que segurament segur seran molt interessants, si també ens poguéssiu fer un petit apunt sobre el que creieu que podem fer des de les administracions per fomentar encara més aquest ús de les dades, com per maximitzar aquest ús de les dades que des de la ciutadania. I doncs passem a les exposicions que teniu entre 10 i 12 minutets a cadascú i aviso que tinc targetes vermelles i que seran utilitzades si fa falta. D'acord? Doncs Carme, vinga, quan vulguis, gràcies. 3, 2, 1. Vinga, vamos. Bé, faré la prova de quan tu em diguis, Joaquim, si està en marxa això. No, he preparat només uns slides. Vaig a fer la prova. Què he de fer així, aquí? Sí, el botó. El dret i no passa? A veure, un moment. Ha de passar, no? Vull dir, el vermell no, el dret. On ha de puntar? Digue'm tu què s'ha anat passant. Aquest. Molt bé. I no passa, i no passa. Passo jo. Bueno, tenim problemes. Doncs, no, ho ha passat. Ho ha passat. Bé, com ha dit la Núria, per una curiositat molt personal i quan encara no treballava en Nació Digital vaig començar a explorar tot això de les dades com a periodista, entrar en contacte amb periodistes de mitjans internacionals que estaven treballant ja amb dades, de Guardian, gent de Washington Post i bueno, de molts altres llocs. I vaig començar a organitzar les jornades de periodisme de dades perquè els periodistes tinguessin interès en les dades. I juntament amb la Marc Cabra, que la podeu conèixer pels l'AICIC, el Consorci Internacional de Periodisme de Dades, i si no ho sona pels Panama Papers i tantes altres investigacions que hem fet, vam organitzar conjuntament les jornades aquestes tant a Madrid com a Barcelona durant 3 anys. Després continuen, però ara en mans d'altra gent. Bé, què ens vam adonar en aquell moment? Que els periodistes som molt mandrosos en aprendre coses noves, en aprendre d'on surten les dades, com tractar les dades, com reformatejar-les. I us parlo del 2012, quan començàvem el 2011, i érem un grup molt petit de friquis que ens trobàvem al Fúric o qualsevol altre lloc per poder entendre què era allò i de manera autodidacta. I una de les... trobàvem sempre puestos, i una de les maneres, sempre amb cerveses, lògicament, era... tu què saps? Jo he descobert aquesta eina, va, me l'expliques. I tu què saps? Jo he descobert que puc fer aquest gràfic amb les eines de fa 5 anys. No? Han passat 5 anys i gràcies a tots els repositoris de les administracions obertes ja no tenim excusa. Però això no vol dir que fem servir les dades obertes. Ni les dades obertes, ni les tancades, ni les peticions d'informació pública que la llei ens dona i ens posa al nostre abast. Això no vol dir que no s'estigui fent. Cada cop s'està fent més. Però encara ens costa. I nosaltres som periodistes que en el nostre ADN hauria de ser tenir curiositat i gratar i explorar tot aquest meravellós món. Per tant, fet aquesta autocrítica, us explico molt breument el Nació que fem. Voldria assenyalar de tot el que teniu aquí el que diu Digital News Initiative Google, l'Screple, que ens va presentar a una convocatòria de Google perquè donava oportunitats a mitjans europeus a presentar una idea. I la idea que vam presentar és crear una eina de visualització de dades integrada dins del que és el nostre, ara us diré, gestor, o és igual, la màquina que ens permet publicar, perquè tots els periodistes de les 19 edicions territorials que tenim, periodistes locals de Sabadell, de Terrassa, de Manresa, de Berga, amb la mateixa eina poguessin treballar les dades obertes. Perquè una de les complexitats que teníem, amb les eines que ja són gratuïtes a internet, és que si canvia l'eina has de tornar
aprendre. I digue-li això a un periodista que ja té poc temps, que a més són poques mans. No, doncs llavors vam crear la nostra pròpia eina. Això va ser una convocatòria que ens hem presentat doncs, a finals de 2016, 17 hem estat desenvolupant l'eina fins al desembre i ara molt aviat la tindrem ja integrada amb la, passar següent, amb la idea de que puguem fer servir més com a periodistes. Provo? Que puguem fer servir més el que són les dades per visualitzar. Això que teniu aquí són gràfics de fa dos anys o de l'any passat, molt senzills, amb les dades, no amb l'eina nostra, sinó amb eines que corren gratuïtes, és a dir, que no hi havia excusa, que es podia fer des del moment en què vaig entrar en l'acció, vaig dir, dades obertes, i hem anat fent formació interna i hem anat fent gràfics que podrien explicar molt millor, però ja veieu que són molt senzillets, però que complementen una informació i que no és gens complicat. Després tenim altres més elaborats, com els mapes electorals, un joc que vam elaborar i altres interactius per campanyes, etc. No? Però el fet que tinguem les dades i la possibilitat obertes i la possibilitat de demanar dades que no estan obertes, això és una cosa que hauríem de continuar explotant, no? Aquesta és la eina que molt aviat estarà ja... La condició de Google era que el codi fos obert, per tant, altres mitjans d'altres dimensions, potser més petites, que vulguin fer servir aquesta eina, deixarem el codi obert també perquè se l'adaptin i puguin, de manera molt senzilla, amb unes plantilles, elaborar les seves pròpies gràfiques. Crec que com a mitjà... era un repte, un projecte interessant i que havien d'aprofitar la possibilitat de que ens oferien una part de finançament per desenvolupar això. Però bé, fet aquí la promo del Nació, el que jo sí que voldria deixar aquí ara o apuntar quatre idees sobre el que deia la Núria, no? De quina manera la ciutadania i l'administració poden conviure amb tot això que és l'Open Data. No? Com sabeu, aquest dissabte va ser l'Open Data Day i aquí a Barcelona, entre d'altres ciutats del món, tenim una comunitat, insisteixo perquè m'agrada la paraula friki, del món de les dades. L'any passat ja es va celebrar el primer Open Data Day, aquest any s'ha tornat a celebrar, hi ha projectes molt interessants que es van exposar i el que em va sorprendre és que es va tornar a dir o que s'havia de revisar el manifest que s'havia fet l'any passat i era una crítica a les administracions. O sigui, he recuperat el manifest, que no és molt llarg i hi ha quatre punts, però això ja, no sé, crec que és una pista de cara a les administracions de quin és el reclam, almenys d'aquella part de la ciutadania interessada, lògicament som professionals de determinats àmbits i no és el global, i aquí vosaltres valoreu, i què és el que està reclamant aquesta part de la ciutadania? Doncs entre les coses que s'estan reclamant doncs és que es pugui sol·licitar informació pública mitjançant el correu electrònic i no un formulari que, això ja ho hem repetit moltes vegades, però cal tornar-ho a dir. Si vaig a l'Ajuntament de Barcelona, té un tipus de formulari i un identificador, però si vaig al de la Generalitat, tinc un altre identificador que no és el de l'Ajuntament, ni puc entrar des del Chrome, he d'entrar des del Firefox, i prou, és molt pesat. Jo també no insistiré, però... Després, dades obertes de qualitat. Això ja s'està fent, però cal insistir-hi, sempre en format reutilitzable. Amb la descripció del fitxer, les metadades, d'on ve aquest fitxer, quan és l'última vegada que s'ha actualitzat, de quin departament depèn aquest fitxer. Hi ha una persona responsable d'aquest departament i d'aquest fitxer amb la qual jo em pugui posar en contacte per si hi ha alguna cosa que no entenc o per si no me les puc descarregar? Així. Ho deixo. Una altra cosa que demanaven i que insisteixen, jo crec que això també en alguns casos hi aneu ja les administracions endavant i ho esteu fent, però portals de transparència i dades obertes amb un estàndard i un motor de cerca únics, no centenars de portals amb el mateix contingut. I aquí ja esteu en marxa, no? També l'Ajuntament està en marxa. Jo entenc que tot això des de l'àmbit intern de l'administració, esteu fent un esforç enorme, perquè
conec, em consta, transparència, el Departament de Transparència, tot el que està fent, l'Ajuntament, els esforços que estan fent, primer de formació interna, de fer entendre les peticions, i després estem nosaltres, no? els professionals que estem fent servir això. Però és important perquè quan cerques informació dius no, aquest no, no aquest portal, no l'altre portal. Vale. Bueno, una cosa que la Núria ho hem comentat, també ara, resposta de l'administració a les peticions d'informació en 15 dies. No? La llei diu un mes, no? Bueno, no sé si diu 15 dies o... Un mes ampliable a 15 dies més. Vale, doncs això. Estem en el temps del temps real. Vull dir, si es pot, màxim 15 dies. I, sisplau, un pla de connexió amb arxius. I aquí la Conxa Català, que la coneixeu, si no la Conxa Català no us dic qui és una periodista activista, diria periodista activista, que ha impulsat projectes, és una de les friquis del 2011 en el Bar Zúric amb això de les dades, i que ha impulsat projectes d'obertura de dades i ha creat pàgines increïbles des de tot un mapeig dels departaments de la Generalitat quan no existia res d'això, fins al que el projecte que està portant ara endavant, que és Innovation Human Rights, que s'ha dedicat a crear una immensa base de dades amb tots els desapareguts de la Guerra Civil, i està fent una tasca ingent de manera voluntària amb un equip de gent voluntària, i clar, ella diu gràcies als arxius que puc fer molt d'això, no? També va explicar l'altre dia que havia tirat del llistat que veu publicar vosaltres, però tot i així, que si l'arxiu de Guadalajara, que si l'arxiu... Diu, una connexió entre arxius, no? Perquè els arxivistes, no? Són els que han manegat sempre moltíssima informació. No? Bé, això era el que deia el manifest, i bueno, part ja ho he dit. Altres de les coses que es van comentar en aquest Open Data Day, i les vull posar aquí sobre la taula, és la manera com es publiquen les dades. Cada institució té una manera diferent, uns criteris diferents d'entendre la informació i les dades. Per tant, i això ho explicava molt bé la Conxa, no és el mateix... ara no tindré aquí la paraula, però em va arribar molt. No és el mateix el que entén l'arxiu de Guadalajara o el que entén l'Ajuntament de Guadalajara per una persona desapareguda que el que entén la Generalitat de Catalunya, perquè ho diu en un altre terme, ho diu d'una altra manera, etcètera. No? I les bases de dades que t'arriben són estructurades diferents, etcètera. Bé, un dels temes que potser aquella persona que ha intervingut abans de dades, de protecció de dades, podria aclarir-nos, i que jo ho deixo aquí, perquè clar, es troba que, sí, estem parlant d'un projecte de gent desapareguda, surten noms, cognoms, i com a ciutadania té el dubte de si està saltant-se alguna llei en publicar això o no, i no crec que li passi només a Conxa Català, sinó que estan passant en altres projectes, que la ciutadania agafa el projecte i diu això s'ha de publicar, no esperaré que l'administració ho faci, ho faig jo de manera empoderada, no? I ho faig. I en aquest sentit, destacar també iniciatives com la que està liderant la Simona Levi actualment des d'Xnet, que és el DigiWIST, que és una gran base de dades de 28 països d'Europa, en el que tu entres a Espanya, entres a Catalunya i entres a hospitals i veus totes les dades de l'Hospital Clínic i dius, ostres, on estava això abans? Doncs un grup de gent, també experts i tal, amb diferents inquietuds, han anat treballant durant 3 anys i tenim públiques una gegant base de dades però de Catalunya i de centres de salut d'aquí. No? Llavors dius, tot això és importantíssim, no? I ja, com ja m'has posat la targeta vermella als 2 minuts i tot, jo només deixo com a reflexió per debatre després entre tots. No sé si l'administració pot arribar a liderar un moviment ciutadà de dades obertes. El que sí crec més aviat és que la ciutadania va
I va molt per endavant, com sempre, que de les institucions. I crec que el repte de les institucions és no quedar-vos massa enrere i anar en paral·lel, perquè la sinergia dels projectes que fa la ciutadania i el poder, bueno, la capacitat que té la institució, és, si s'aconsegueix fer un vers, una simbiosis, pot ser molt potent. Ja ho deixo aquí. Molt bé. Gràcies, Carme. Primer, agrair-te la crítica constructiva, que m'encanta, i a més comparteixo moltes de les coses que has dit. Tema del dret d'accés, ja ho hem comentat abans, que a mi m'agradaria no en 15 dies, m'agradaria en 24 hores poder-vos tornar, i el dia que ho tinguem tot amb sistemes d'informació prometo que va ser així, que serà així. No? I al respecte a la coordinació, estic totalment d'acord amb administracions, i amb això estem treballant amb xarxa de governs transparents, amb altres coordinacions. Jo puc dir que amb el que són administracions catalanes intentarem coordinar-nos amb les de l'estat espanyol, i ja sabeu que la cosa pinta una mica diferent. No? I al respecte d'això és totalment d'acord. Nosaltres el que crec que podem fer des de l'administració és acompanyar el moviment ciutadà, i per això és donar impuls i veure què requeriu la ciutadania que us donguem l'administració pública per poder avançar. Molt bé, gràcies. Ara toca en Roger. Roger, recupero les targetes de la Carme per si te les tinc a utilitzar. Sí, jo no he portat PowerPoint. Faré només, bé, primer de tot, gràcies per convidar-nos a l'agenda crítica a explicar la nostra experiència. No he portat PowerPoint perquè el que faré és explicar un cas molt concret, perquè una mica el que se'ns demanava, no, és algun exemple en què les dades obertes hagin pogut facilitar continguts que hagin propiciat canvis, no? Perquè de vegades ens fa la impressió, no? Jo penso que la tenim tant els periodistes que treballem amb temes de dades o els periodistes en general, que intentem anar una mica més enllà del que és l'actualitat més del minut, no? Tenim la sensació que moltes vegades la feina que fem no té una repercussió o no té un impacte real, i moltes vegades potser les persones que des de l'administració treballen en l'àmbit de dades obertes, transparència, nosaltres sabem com a professionals que això representa un esforç moltes vegades molt gran per part dels treballadors públics, no? I moltes vegades potser la sensació que hi ha, no? Potser m'estic equivocat, però de vegades la sensació que deveu tenir és per què he d'estar fent això, tota aquesta feinada que després no té cap repercussió ni cap impacte, no? I avui us vull explicar un petit cas en què penso que la combinació de periodisme més dades obertes ha propiciat va propiciar un petit canvi. Crític és un mitjà de comunicació petit, modest. Nosaltres som una cooperativa de 5 periodistes, funcionem des del 2014, i el fet de no estar molt centrats, com us deia, en l'actualitat més del dia a dia, ens permet, doncs, intentar abordar temes amb una mica més de profunditat, treballem molt sovint amb peticions de dret d'accés a la informació pública, també amb dades que estan en publicitat activa, i bé, hem agafat com una constant, no?, anar treballant en aquest àmbit, perquè d'aquí sovint, doncs, surten reportatges i surten històries, no? Al llarg dels darrers anys hem fet moltíssimes peticions, algunes han acabat convertint-se en articles, d'altres no, no? I avui us volia explicar un cas concret, no? L'any 2016 vam decidir, ara ja hi ha moltes dades, no?, a nivell de contractació pública, jo crec que en pràcticament tot, però en aquell moment encara la cosa s'estava engegant, i vam decidir presentar una petició de dret d'accés a la informació pública perquè, senzilleta, no?, perquè els diferents departaments de la Generalitat ens facilitessin un llistat dels últims 4 o 5 anys de la seva contractació amb bufets d'advocats externs. Val? La demanda va caure, i van passar els 30 dies, se'ns va demanar una pròrroga de 15 dies, es va resoldre positivament. Després sabeu que després de la resolució positiva hi ha encara un mes, més 15 dies per elaborar les dades. Bé, el cas és que al cap d'uns mesos vam rebre un Excel extraordinari amb 2.980 entrades, val? De diferents departaments, no? De tots els departaments, doncs,
ordenades, no? Per departament, tal com ho havíem demanat, una feina ingent que agraeixo moltíssim. I si hi ha algun dels treballadors a la sala que la va desenvolupar, doncs moltes gràcies. El cas és que bé, amb aquelles dades, en si, amb aquell Excel, nosaltres tampoc teníem res, no teníem cap article, teníem un Excel amb 2.980 entrades. El que vam fer va ser treballar aquell Excel i començar a extreure algunes conclusions, començant per les més òbvies, diguem-ne, no? És a dir, a qui es contracta més, no? Llavors, doncs, vam fer els... Bueno, vam anar analitzant per dades i vam trobar-nos amb la conclusió que el principal bufet més contractat, amb 58 encàrrecs al llarg dels últims 5 anys, per valor de 2,75 milions d'euros, havia estat el de Miquel Roca. Llavors, bueno, això no era una dada objectiva, no? Vull dir, el principal bufet contractat havia estat el de Roca, no? El que passa és que després vam anar mirant una mica més al detall, no? I ens va cridar l'atenció que d'aquests 2,75 milions d'euros hi havia un encàrrec concret que es repetia any a any per part d'una empresa pública que es diu infraestructures.cat, que us coneixereu, que eren aproximadament uns 350.000 euros anuals en concepte de serveis jurídics i secretaria del Consell d'Administració de l'empresa pública. I aquest contracte que es repetia any a any... la fórmula de l'encàrrec també ens va cridar una mica l'atenció perquè era una comanda. És a dir, nosaltres vam demanar, bueno, digui'ns vostè, no, per quin procés de contractació pública s'ha adjudicat aquest... Era una comanda, no, que es renovava juliol a juliol, diguem-ne. No? Llavors, bé, el cas és que vam fer un reportatge en el seu moment. Era un reportatge que va sortir publicat el mes d'abril de 2016, que es titulava El govern es va gastar 22 milions d'euros o s'ha gastat 22 milions d'euros, que era el global de les dades que teníem, i a dins anàvem destacant alguns casos. Vull dir, també destacàvem que el segon bufet més contractat era on havia treballat fins feia poc l'actual conseller de Justícia. L'actual, perdó, el senyor Mundó, val? En aquell moment conseller de Justícia. Val? Per tant, vam fer una mica un històric. No va passar res. Publicar el reportatge va tenir el seu recorregut, no va tenir una especial audiència, no va passar res. No va passar res fins al cap d'uns mesos. El mes de juliol hi va haver una comissió d'economia al Parlament en què el vicepresident Junqueras doncs, va exposar diverses línies o diverses... qüestions en relació a infraestructures.cat i una diputada, que si no m'erro era la diputada de la CUP, Eulàlia Reguant, li va preguntar si es renovaria el contracte amb Roca. Llavors, en aquell moment, el vicepresident va dir que no, que el contracte no es renovaria automàticament com s'havia fet any a any, sinó que es faria un concurs públic i que, en tot cas, la secretaria del Consell d'Administració, a partir de llavors... s'assumiria directament per part del responsable doncs, de direcció jurídica de no sé si del Departament d'Economia o de el cap de serveis jurídics de la vicepresidència del govern. Passaria a assumir la tasca de la secretaria del Consell d'Administració d'Infraestructures. Val? Això va ser un canvi, no? Això va ser un canvi que posteriorment va tenir una continuïtat, que és que el juliol d'aquell mateix any, o no sé si el mateix juliol, es va fer un procés de contractació pública per gestionar els serveis jurídics d'infraestructures.cat. El contracte el va guanyar el bufet Roca. però amb un petit canvi, que és que el darrer contracte, el contracte de 2015, que era l'últim que nosaltres teníem, que incluïa la secretaria del Consell d'Administració, sumava 366.000 euros. El contracte de 2016 va sumar 122.000 euros, que si us fixeu és un terç del que havia estat fins llavors. Evidentment, que nosaltres publiquéssim aquesta informació no té per què tenir relació amb que ara hagi passat tot el que s'hagi reproduït, doncs el que ha passat, però sí que pensem,
o ens agrada pensar que el fet de que alguns periodistes puguem posar, doncs, o gràcies a la feina que es fa des de l'administració de fer públiques aquestes dades, doncs puguem posar en l'agenda determinats temes, ajuda, contribueix, doncs, a fer una administració, doncs, més eficient, més responsable i, en tot cas, doncs, més participativa. Ens agrada pensar que és així. Nosaltres treballem amb aquesta vocació, no només en aquest àmbit. Hem fet peticions de dret d'accés també amb l'Ajuntament de Barcelona, continuem treballant en aquesta direcció. I a mi, ja per acabar, perquè estic allò a punt dels 10 minuts, m'agradaria sumar-me molt enfàticament a tot el que ha comentat la Carme Peiró en relació a la facilitació de l'accés. Hi ha un punt més aquí, que és nosaltres sí que de vegades ens trobem amb negatives, amb resolucions negatives, per part de Generalitat, per part d'Ajuntament, per part d'ens públics de Oficina Antifrau, Sindicatura de Comptes. Val? I aquí nosaltres sí que estem treballant, que és una cosa que no... Que ens consta que encara hi ha pocs periodistes que ho facin, però que cada vegada són més els que ho fem, amb recursos a la Comissió de Garanties del Dret d'Accés a la Informació Pública, la GAIP. La GAIP és, desgraciadament, una gran desconeguda pels professionals del nostre RAM, però em fa l'efecte que hi ha moltes ganes per part de la GAIP de fer feina en aquesta direcció, d'establir també... Jo crec que al final, de vegades, amb l'administració, quan hi ha cert conflicte, això després, si voleu, podem esmentar alguns casos, no? Doncs de vegades hi ha com la sensació que de cert recel de l'administració, no? I també, però no només de recel, sinó de... moltes vegades no hi ha uns criteris jurídics clars sobre si determinada informació pot ser pública o no. En alguns casos està molt clar, però en d'altres no. I és normal que l'administració sigui prudent a l'hora de lliurar determinada informació. La GAIP, en certa forma, el que ens ajuda, el que ens facilita, és d'establir criteris, no? Les resolucions de la GAIP, com a mínim, senten, no sé si dir-ne jurisprudència, però en tot cas senten uns criteris a partir dels quals, doncs, tot està molt més clar i tot és molt més còmode de treballar per part de tothom. Per tant, nosaltres era el punt que volia esmentar més del tot el que ha comentat la Carme, i si em sumo a la petició, si us plau, fem-ho per correu, fem-ho fàcil, no cal tots certificats. Vull dir, jo en aquests moments estic fent peticions de dret d'accés amb una versió de Firefox, perquè jo soc un Mac, estic fent peticions de dret d'accés amb una versió de Firefox antiga, perquè si no, el Java, tal, no sé què. Per tant, jo crec que intentar facilitar en la mesura del possible, això em sumo totalment al que ha comentat la Carme. Moltes gràcies. Sí. Gràcies. Gràcies, Roger. Jo crec que aquest és un molt bon exemple de com les dades obertes poden servir per controlar l'acció de govern, que, i per això les obrim. Respecte de la GAIP, jo penso que sí, que és, feu molt bé en fer-ne publicitat, perquè és l'opció que quan hi ha un recurs, o sigui, una desestimació de determinada informació, sempre teniu, podeu anar a la GAIP. I és cert que de vegades la frontera encara entre el que es pot obrir o no, jo crec que n'estem aprenent, no? El que sí que vaig és a reivindicar que sí que estem facilitant el dret d'accés. Ara el certificat, no sabeu si hi ha un mecanisme que es diu l'IDCAT mòbil, que ja no et fa falta certificat ni res, Roger. Després amb un cafè te l'explico. Per acceptar les notificacions que arriben, fa falta certificat digital. Sí, sí, d'acord, d'acord, d'acord. I si no certes la notificació no pots accedir al material que t'envien. Tens raó, però ho dic amb el sentit que intentem, que som els primers a intentar facilitar al màxim i que de vegades no podem anar més enllà perquè tenim una normativa que no és precisament catalana, sinó que no podem sortir, però totalment d'acord i prometem treballant en ello, seguir treballant. D'acord, gràcies, Roger. Donem ara pas a la Thais, que ens explicarà també un projecte molt maco, com comentava abans en Jordi, de la realitat de l'ajut, i un altre de, no sé si ho diré, polèctica? Sí. D'acord, gràcies. A vosaltres. Bé, bueno, primer de tot, moltes gràcies a tothom i res, un plaer estar aquí avui per compartir, no un, sinó dos projectes que hem fet des de la pròpia ciutadania, treballant amb dades. Són dos projectes diferents, un és el que comentava abans el Jordi, que li agrada molt, ens encanta que t'agradi, el de Realitat de l'Ajut, que és un portal de transparència i vigilància de la cooperació catalana de desenvolupament.
i és més concretament de dades obertes i visualitzacions que la idea és veure directament des de la web. I l'altre projecte, que és d'àmbit estatal, és un projecte de vigilància i pressió ciutadana que vam, bueno, pel canvi polític. Llavors, bueno, aquests serien els dos projectes. I doncs el primer, el que polètica, que ve d'ajuntar les paraules política i ètica, o sigui, que ens dona algunes pistes de quina era la naturalesa de l'objectiu. No? El que volíem i volem és promoure polítiques públiques que lluiten... Hola? Sí? Que serveixin per reduir la pobresa i la desigualtat dins i fora de les nostres fronteres. Per això, o sigui, teníem com tres eixos de treball. Un era incrementar, o sigui, la capacitat de la pròpia ciutadania per incidir i per influir en la presa de decisions. L'altre és fomentar un debat, o sigui, constructiu i amb informació, ara que estem amb l'era de les fake news, etc., o sigui, realment que hi hagi un debat informat. I l'altre també tenir incentius perquè els nostres governants i els nostres polítics també busquin, o sigui, aquestes millores i aquestes pràctiques polítiques. I una mica la idea també, més enllà d'aconseguir influir en tenir més i millors polítiques de lluita contra la pobresa i la desigualtat, també una de les coses que volíem era com millorar la qualitat democràtica d'aquest país, no? I és un augment de la participació ciutadana en la presa de decisions que al final són les que ens afecten en el dia a dia. I fèiem una mica aquesta plataforma digital fa una mica com de bisagra, no? O sigui, una mica entre les asimetries de poder, perquè al final les dades és poder, intentar, o sigui, que la ciutadania estigui més informada, sigui més exigent i en conseqüència també sigui més activa i alhora també uns polítics que siguin més transparents, més oberts i també més responsables amb els assoliments i compromisos que fan públicament, no? I per això, fa 3 anys, en el marc de les eleccions generals de l'Estat espanyol, vam començar la fase 1, que va ser escoltar i recollir en una base de dades tot el que van dir els líders polítics dels principals partits d'àmbit estatal, el que van dir en polítiques de lluita contra la pobresa i la desigualtat. I amb això em refereixo a totes les declaracions amb 5 mitjans de comunicació, de premsa escrita, de ràdio, de televisió i xarxes socials, en temes com sanitat, educació, protecció social, fiscalitat, conflictes internacionals, protecció social, gènere, o sigui, 11 temes socials. I doncs tenim una base de dades d'unes 1.200, 1.500 declaracions. Si te pares a pensar, en 9 mesos no són tantes. El que fèiem després és valorar, cada 15 dies valoràvem, o sigui, aquestes declaracions segons el prisma del que nosaltres consideràvem que havien de ser les polítiques que havien de tenir amb aquests temes. Un cop vam tenir els programes electorals, els vam avaluar. O sigui, els vam posar una nota en relació a cadascuna d'aquestes, amb sanitat, amb educació, etc. I també vam mirar la coherència del discurs. Una mica el que no volíem és les paraules no se les lleva el vent. Si tenim un lloc, és com, tenim un lloc on tu pots accedir i dir què va dir cadascun d'ells en diferents temàtiques. I això, bueno, al final és poder, no? És saber, o sigui, que tu puguis contrastar la informació. I després venia la tercera fase, que és la fase en la que estem ara, o sigui, amb la nova legislatura que porta ja 20 mesos, i bueno, i era realment veure què fan. O sigui, què compleixen, hi ha un paper de vigilància ciutadana de què compleixen davant els programes electorals, perquè hi ha com un mite urbà d'aquests, que sembla que els programes no es compleixen, i els programes es compleixen més d'un 65%, o sigui, és important tenir un programa electoral bueno, acord amb el que pensàvem. I doncs ara el que estem fent és analitzant totes les iniciatives parlamentàries en aquestes 11 temàtiques i que tothom, qualsevol persona, el mes d'abril podrà accedir i saber tot el que ha fet cadascun dels partits en aquestes diferents temàtiques. I nosaltres fem doncs, també valoracions. S'ha de dir que aquesta plataforma digital està conformada per més de 500 organitzacions i moviments socials. O sigui, la idea és que hi hagi una credibilitat i una legitimitat amb una rigorositat, o sigui, brutal, que no hi hagi marge d'interpretació. És veritat que aquí hi ha una valoració, que aquí es pot viure millor. Bueno, un exemple. Per exemple, teníem de cadascuna de les temàtiques, per exemple, aquesta era per una millor participació ciutadana i transparència. Doncs quines eren les peticions que fèiem? I això de cadascuna de les temàtiques perquè tothom ho tingués clar.
en un lloc, o sigui, pots accedir a la base de dades i si diem que aquesta persona doncs, no estava fent, no està, els compromisos que està dient no són acords els que nosaltres considerem, tu pots accedir a la declaració on ho va dir, amb quin mitjà, inclús accedeixes a la declaració. I doncs, clar, és irrefutable. I doncs, aquesta és una mica, no sé si s'entén que és un embut, això, però la idea era com l'escolta i seguiment, o sigui, a dins entra tota la, per exemple, ara, tota l'activitat parlamentària, li passem el filtre a les nostres peticions, que fem les valoracions, i al final tu tens la publicació de valoracions i informes. I tindràs com una paella de colors, i aquí doncs, tens, no? De dir, bueno, doncs, no diu res d'aquests temes, que també es diu molt, no? Quan no en parlen, no? Que llavors es donen casos. Bueno, doncs, també amb groc és, diu la paraula, però en realitat no està dient res. El taronja és, bueno, vas per bon camí, i el verd és, t'has compromès amb pressupost, per exemple, i això, és, o sigui, això ja és un compromís concret. I la idea era fer molta pressió a xarxes socials. O sigui, realment era molt d'intentar connectar i tenir converses a xarxes socials i perquè es comprometessin públicament. I aquí, bueno, aquí hi havia l'avaluació i pots accedir a totes les dades i pots fer-te tu les teves pròpies avaluacions a casa teva. O sigui. Bueno, aquí hi havia... Bueno, això ho passaré endavant, eren com una mena els diferents partits, com anaven responent i quins compliments anaven assolint. Aquesta és una experiència que estem o que està en marxa i que estem cada dia millorant, perquè al final és una cosa com una mica innovadora i no és tan fàcil trobar la manera de mostrar-ho. I ara canviem de registre i ja passem a l'altra experiència que volíem explicar, que és la de la realitat de l'ajut. I és una mica el per què existeix, no? aquest portal. No? Doncs és per fer transparent i accessible l'ajuda oficial de desenvolupament de la cooperació catalana. L'altre objectiu és monitoritzar tant la seva quantitat com la seva qualitat, com la seva eficàcia. O sigui, no només una acció de quantitat de dades, sinó també és on va, com va, qui executa, etc. I la tercera també és vigilar els compromisos polítics, no? I l'execució dels plans directors i anuals. Una mica de dir, bueno, hi ha un compromís i després anar veient amb els anys si això es va complint o no. I aquí el sí que m'agradaria és fer-ho directament a la web perquè crec que val la pena mostrar-ho aquí. Bueno, és realitatajut.org. És fàcil. Més que res perquè el que sí que hem vist és que és important, o sigui, no és només tenir les dades, sinó és com les visualitzes. O sigui, doncs, per exemple, aquí tots pots entrar i bueno, doncs, evidentment doncs aquí tens tota l'evolució de com estem, doncs, com estava el 2011, o sigui, tant des de doncs, o sigui, les dades tretes de la Generalitat, d'entitats locals, d'universitats, bueno, la cosa com ha anat... Doncs, força malament les coses, i hi ha un impacte brutal sobretot aquí, en quin punt estem el 2015, la mala notícia és que el 2016 estem pitjor que el 2015, però bueno, esperem poder remuntar. Miraré des d'aquí, que allà em queda una mica... I ens, per exemple, a veure, entrem... Aquí pots veure... Per exemple, aquesta d'aquí sempre és... Aquí, per exemple, era interessant també intentar veure... Això és molt movent. Si us fixeu, 2004, 2005, els colors... És el mapa també de comparativament com està, no? I com la cosa, doncs, a mesura que va venir la crisi econòmica, el mapa es torna... un color força... Ja sé, 0-0, no? Sí, estem a l'àrea amb el 0-0-5. I doncs, és una manera de... molt visual, o sigui que qualsevol persona doncs, pot jugar, pot entendre una mica les dades, fer rànquings, al final ens interessa moltes vegades veure també com estan. No? I una de les coses també que ens agradava, ai, és que aquí surt una mica diferent. Sí, també hi ha, sí. Bueno, també a nivell municipal, no? doncs com també les dades varien una mica, però bueno, és allò de, també és una manera que algú que estigui al municipi de Sant Pere de Ribes, que estigui inventant ara, que digui, jo per què no estic aquí? També que li reclami el seu ajuntament que ens doni les dades, no? Per exemple, o sigui,
d'intentar posar-nos d'alguna manera molt visual, molt, molt atractiva i molt maca, que tinguis ganes de jugar-hi. Hi ha una cosa molt important que nosaltres trobem és, al final, la gent, no tothom és friqui, no? Deia la Carme, i era una manera també d'ajudar aquí i d'explicar com es fa, o sigui, com es fa una taula dinàmica, o sigui, hi ha tutorials d'explicar-vos aquest Excel, és molt senzill de fer-ho, pots fer-ho a casa teva, pots jugar, o sigui, intentar fer també una mica de pedagogia. I em sembla que ja m'he passat. No. Bueno, sí que us convido a entrar perquè realment, bueno, és molt maca i creu que és important. I una de les coses que vèiem és que com una el tema de l'ajuda oficial al desenvolupament no és potser el tema, la preocupació primera de la ciutadania. És important, però és veritat que no és primera. Però sí que ens hem adonat que tenint eines d'aquest estil, com la realitat de l'ajut, ajuda a que estigui entrant molta gent, perquè és una manera molt, molt, molt agradable d'entendre i de veure la importància també, i de veure quin és el paper realment que està fent la cooperació catalana, tot l'impacte que està tenint, o sigui, i nosaltres sí que ho veiem. I responent una mica, perquè no només parlar dels nostres llibres, sinó una mica el que ens comentaves, bueno, doncs sí que teníem, no de manera molt modesta, perquè nosaltres sí que pensem que tampoc som periodistes de dades, etc., però coses que anàvem veient, doncs, evidentment, coses com dades accessibles i formats apropiats i reutilitzables, que s'ha comentat, no? El tema de potenciar portals d'accés a dades, d'aquest estil, doncs potser sí que ens imaginem que la pròpia administració sigui qui t'ho pugui donar d'aquesta manera tan visual, no? Dades actualitzades. És que tenim algunes dades que és un any després. I doncs, clar, amb l'era amb la que vivim és una mica estrany. Un tema molt important és el disseny. Disseny pensat en les persones. O sigui, pensat en aquella persona que està a casa seva, que ha d'entrar i ha de ser visualment atractiva, maca, estigui pensada en quins clics fem, o sigui, com accedim a la informació. I això vol dir un llenguatge accessible. O sigui, que tothom entengui de què li estàs parlant. Perquè a vegades utilitzem una terminologia molt jurídica o molt de l'administració que no és fàcil d'entendre. Bueno, i dos temes rescataré. Un que s'ha comentat és el tema de la propietat de les dades, que és veritat que és un debat que està a dia d'avui, de dir, bueno, nosaltres pensem que al final les dades són públiques, són dades de la pròpia ciutadania. No? I una altra cosa, i aquí és el tema de la promoció de la cultura, del dret a la informació, i aquí sí que fem també una crida de tenir molta visió de país i de dir, més enllà de la immediatesa de tenir ara mateix les dades, és també com fomentar activitats pel futur, no? per seguir incentivant i que la gent vegi que això és important i recolzar una mica, també comentava la Carme, aquest moviment ciutadà, no? de veure també, no pensar només en aquest any o en dos anys, sinó pensar en 5 anys, 10 anys vista, què ens agradaria, com ens agradaria que la ciutadania participés. Targeta vermella. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tai. Bé, com heu pogut veure, ara enteneu per què al Jordi li agrada tant la realitat de l'ajut, perquè penso que és un molt bon exemple d'eines intuïtives, com comentaves, no? Visuals, senzilles, atractives, que transformen precisament les dades en informació. No? El que dèiem, no? No tothom és friqui i sap que fem aquelles desobertes i els hem de donar eines que els facilitin directament la informació. I en aquest sentit, teniu raó en moltes de les coses, que, no? La crítica constructiva aquesta que ens feu al respecte de l'actualització de les dades, si tenim a darrere molta feina fem als sistemes d'informació, teniu tota la raó del món i intentarem anar-ho corregint. I el que sí que vull explicar-vos també, perquè penso que és important, amb el sentit d'aquestes eines intuïtives, que nosaltres també ho tenim molt clar i des de l'administració estem treballant. Tenim, per exemple, no sé si voleu accedir al nostre portal de dades obertes i al projecte Pressupostos Municipals, que és amb dades obertes també pots jugar i veure les dades. I a més pensem com que és important també de les línies de les actuacions que tenim previstes dintre del nostre pla de govern oberts, precisament capacitar a la gent de l'administració, els empleats públics, no només perquè obrin les dades, sinó perquè siguin capaços de fer gràfics per transformar aquestes dades en informació més amigable per que la ciutadania el pugui entendre. Bé, no m'enrotllo més, perdoneu, perquè ja estem una mica tard. Voldria obrir, primer, donar moltíssim les gràcies als nostres ponents, que han sigut molt didàctics, i obrir el torn de preguntes a l'audiència, per si teniu alguna qüestió pels nostres ponents. Sí?
Ho ha quedat tot molt clar, ho han explicat tot molt bé. Tothom té ganes d'anar cap a casa o no hi ha cap dubte? En Roger. Sí, si us plau, identifiqueu-vos. Sí, pel que quedi gravat. És perquè, Roger, és que si no, no queda gravat el vídeo. Sí, una pregunta a la talla molt concreta del portal. Un cop muntat tota l'estructura, que és complexa, mantenir això us costa molt? O sigui, haver una persona que dediqui unes hores regularment? És una mica la por que fa gas quan surten projectes d'aquests? O es pot fer una mica d'economia d'escala, que és una cosa sostenible per vosaltres? Ho dic perquè és molt interessant, no?, poder reproduir en altres àmbits aquests projectes. Inicial és la més costosa, però després evidentment té un cost econòmic de persones o d'anar buscant les dades. També jo crec que es podria agilitzar i es podrien minimitzar les despeses també tenint en compte si les dades les tens més fàcil o menys fàcil, perquè si has d'anar buscant-les o fent-les, però sí que hi ha uns mínims costos, però no són tampoc tan elevats. Però sí que n'hi ha, evidentment. Alguna pregunta més? No? Doncs, bueno, deixem-ho aquí. Moltes gràcies per haver vingut i, de totes formes, qualsevol dubte que teniu i teniu les nostres, sabeu on adreçar-vos per us ho resoldrem. D'acord? Gràcies. Gràcies.